Benvinguts, benvingudes amb el serial d'entrevistes a alcaldes del nostre territori per a conèixer l'actualitat municipal en aquest tram final de legislatura que tot just estem afrontant i que ja ens portarà unes eleccions municipals l'any vinent. Avui el que fem és parlar amb Josep Vigors, l'alcalde de Vilaplana, per a conèixer l'actualitat i en quin moment es troba la petita població del Baix Camp. Alcalde, moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-me als estudis. Ha estat una legislatura complicada per diversos temes que comentarem, però si ara, que ja estem arribant amb aquest final, fa un balanç, aquest balanç és positiu o no tan positiu perquè potser han quedat moltes coses en el tinter? No, és un balanç positiu, hem pogut fer la majoria de coses que teníem plantejades. És veritat que la situació de la pandèmia ens va alterar tots els ritmes i la planificació, però bueno, arribem a 6 mesos ja del final de mandat i jo crec que el balanç és positiu. Hem pogut, com deia, fer tot allò que més o menys teníem previst i, per tant, és un balanç positiu. Com bé has dit, la pandèmia és impossible no parlar de la pandèmia quan parlem d'aquesta legislatura de 2019 a 2023. Des d'allí, des d'una població com Vilaplana, de menys de 1.000 habitants, com s'ha viscut? Doncs s'ha viscut a vegades en un inici amb preocupació, després amb una mica de dificultats d'entendre les mesures, perquè en una població, com deies, petita, de 500 habitants, doncs que no et deixin sortir amb 25 quilòmetres quadrats de terme municipal, que no et deixin sortir a fer esport, o segons quines mesures que hi havien, doncs a vegades eren difícils que la gent les pogués entendre, però jo crec que s'ha viscut també veient des d'un desconeixement, perquè no sabíem exactament, en els inicis, en aquell mes de març del 2020, no sabíem com anàvem i què ens deportaria tota aquella situació, i al final, doncs, com tots els altres municipis ho han viscut, doncs, ajudant-nos els uns als altres, intentant superar-ho de la millor manera possible, i avui doncs, ho recordem d'aquella manera, però intentem ja haver-ho superat i canviar la mentalitat i assumir aquesta nova normalitat que avui en dia ja més o menys pràcticament és com era abans. Però no tan sols la pandèmia ha sigut l'única dificultat a la qual s'han tingut que enfrontar els municipis del territori. Una d'elles, per exemple, la d'aquest any, potser, ha sigut la pujada de preus. Aquesta inflació que ha arribat i que fa que molts productes o molts serveis, com pot ser l'electricitat, hagi pujat. Això, per un ajuntament d'una població petita, com bé deies, de 500 habitants, que doncs això significa que també té un pressupost, té uns recursos més limitats que d'altres, com s'afronta? Sí, és una situació terrible. Jo cada cop que veig una factura de la llum m'espanto perquè és terrible. De fet, des de l'Ajuntament, i enllaçant amb el que fèiem a la pregunta anterior, la pandèmia jo crec que ha desencadenat un conjunt de situacions, que va ser primer una paràlisi a tots els nivells, després ha suposat aquest desabastament que també ens ha afectat en moltes obres, posteriorment aquest increment de preus pel fet d'haver estat parats uns mesos les fàbriques i tot el teixit productiu, i ara arribem a una escalada de preus que, com deia, és inassumible per ajuntaments com el de Vilaplana. Estem avui en dia, com comentàvem, amb temes d'electricitat. Nosaltres miràvem, tot i que Endesa ens està ara mateix recalculant totes les factures, no sabem per què en els últims 15 dies ens ha rectificat 60 factures amb tot el que comporta de feina a nivell de comptabilitat, però com deia, per exemple, en una factura de llum, i tot i la inversió que hem fet des de l'Ajuntament per mirar de disminuir el consum elèctric, en 2 anys nosaltres hem canviat tots els llums LED del municipi, hem rebaixat el consum elèctric un 40% i la factura s'ha multiplicat per 3. Això avui en dia, des dels ajuntaments de 500 habitants, no es pot aguantar, no podem fer front a aquestes despeses i tenim uns problemes greus perquè una factura que es triplica per 3 en un municipi com el de Vilaplana amb pressupostos corrents de 600-700.000 euros és inassumible. És més, alguns altres municipis, potser també amb més recursos per ser municipis una mica més grans, per a fer front amb aquest tema de la pujada de preus i sobretot amb el tema de l'electricitat, aposten
per la instal·lació en equipaments municipals d'aquestes plaques fotovoltaiques. Està entre els plans de govern de Vilaplana? Sí, sí, de fet vam començar l'any 2020. De fet, com comentàvem, la pandèmia ens va paralitzar una licitació d'aquestes perquè el decret de l'estat d'alarma va fer que es paralitzessin tots els terminis administratius, però sí, al final, el mes d'agost del juliol, vam fer una primera instal·lació, les primeres plaques en equipaments municipals que van ser el dipòsit d'aigua potable, perquè és un lloc on hi ha una bomba que bomba 24 hores al dia i que, per tant, tant ens permetia en aquest espai doncs, reduir la factura elèctrica. També n'hem instal·lat el cementiri amb una actuació recent, que allí el que hem fet és directament és un espai on no hi havia electricitat i el que hem fet és posar tant plaques solars com bateries i de manera que no depenem de fer Endesa ni de ningú, ens generem nosaltres la pròpia energia, l'emmagatzemem i la gastem. I ara mateix, aquest mateix dimarts, ens va concedir una altra subvenció per l'edifici de la Casa de Cultura, on també instal·larem plaques solars. I sí, l'única solució que tenim de moment és anar instal·lant plaques solars, i de fet també és necessari pel planeta, per tal de produir-nos nosaltres l'energia i, conseqüentment, també abaratir els costos elèctrics. I parlant d'aquesta necessitat del planeta, parlant d'aquest medi ambient, una altra problemàtica que es va enfrontar al territori no fa tant, encara que ara sembla molt lluny, va ser aquesta sequera que es va patir durant l'estiu i que va posar en situació de màxima alerta a molts municipis, entre ells Vilaplana. Quina ha estat una mica la conclusió que s'extreu de tot això? De fet, una sequera que encara patim. Estem avui a 1 de desembre i la sequera segueix present. Ha sigut un any que ha plogut molt poc, que venim d'anys anteriors on també hi ha mancança de recursos hídrics, ha plogut poc i estem ara mateix en una situació crítica. De fet, ja ha declarat l'estat de sequera i ho vivim amb preocupació perquè veiem que no plou. Normalment sempre a l'estiu dius, bueno, el mes d'octubre ja plourà, ja farà setembre, octubre, és els mesos que acostumava a ploure. Aquest any a Vilaplana ha sigut nefast, no ha plogut cap gran quantitat, al contrari, pluges molt minces, s'han escapat del nostre terme municipal i, per tant, en una situació doncs, preocupant, perquè de cara als pròxims mesos, si no plou, podem tenir problemes. Ara mateix, la setmana passada, fèiem revisió de pous i tot això, estem... L'aigua que aconseguim treure dels pous és menor a l'aigua que consumim diàriament, per tant, el dipòsit, la bassa que tenim de 10 milions de litres, està baixant el nivell. Estem a 1 de desembre, com deia, i per tant, anem baixant els recursos, ens queden 6 mesos fins a l'estiu i si no plou tindrem problemes. I molts municipis, davant d'aquesta problemàtica conjunta de tot el territori, assenyalen com una de les solucions més ràpides, i ràpides entre cometes perquè aquests projectes tenen els seus terminis, el minitransvasament de l'Ebre. Realment seria la solució per anar salvant aquests pròxims anys en què sembla que la sequera ha de continuar, ha de ser una realitat? Sí, ens trobem això en períodes d'anys que quan plou, plou molt i plou de cop, però després et trobes durant mesos i mesos que les pluges són cada cop menys freqüents i, per tant, hem d'avaluar quina solució és la que ens pot garantir no enfrontar-nos en un futur amb problemes com aquests d'haver d'estar patint per l'aigua. És evident que portar l'aigua, com ja hi és a molts altres municipis del Camp de Tarragona, de l'Ebre et pot donar la seguretat que d'estar connectat 24 hores amb aquest subministrament d'aigua i podem estudiar també altres solucions que ens permetin doncs, emmagatzemar més aigua o trobar nous punts de subministrament. Hem de valorar què és el que ens interessa més com a municipi i quina solució ens pot tenir aquesta garantia d'aigua per no haver d'estar, doncs, com deia, patint pel subministrament. Però ara deixem de parlar una miqueta de problemàtiques, que suficientes n'hi han hagut, i anem a parlar també d'algunes de les accions de govern, per comentar algunes, d'allí a Vilaplana, per començar, per exemple, la consolidació de les obres a l'església de la Mussara. Com d'important és? Fins i tot, a més, com hem dit, des d'una alcaldia, des d'un ajuntament, amb pocs recursos, també dedicar-ne a mantenir patrimonis com és aquesta església. Doncs sí, ho has dit molt bé, amb un ajuntament com el de Vilaplana, poder fer una actuació
a l'Església de la Mussara, que és considerat bé cultural d'interès local i que representa el que representa no només pel municipi de Vilaplana, sinó jo crec que per tot el Camp de Tarragona i més enllà, fins i tot la província. La Mussara és coneguda a tot arreu, és un mirador de tot el Camp de Tarragona i per tant també representa el que comentaves de mantenir i assegurar que el patrimoni cultural que tenim doncs, el tenim en bones condicions i no perdem aquesta identitat que transmet. És una actuació que estem molt contents perquè l'Església de la Mussara estava en unes condicions que ja començava a fer una mica de a patir pel seu estat i per tant és una actuació que n'estem molt orgullosos, que com deies, sense el suport ni de la Generalitat ni de la Diputació no hagués sigut possible, perquè l'Ajuntament de Vilaplana no hi podem destinar els recursos que s'hi han de destinar i que per tant aquestes dues administracions ho han fet possible i que hem de treballar per poder realitzar altres actuacions d'aquest tipus. I a vegades n'hi ha de més senzilles, com va ser en el seu dia tancar l'accés amb vehicle al poble de la Mussara, retirar i que els vehicles només arribin fins al refugi. Hi ha actuacions que tan senzilles com aquestes que també són molt importants per preservar el patrimoni que tenim. I hem parlat de la pandèmia, que és un fet dolent, negatiu, però també just després de la pandèmia ha vingut aquest any de la represa, que encara que també hem tingut que afrontar altra mena de problemes, ha servit per fer aquesta represa, tornar a trobar-nos i tornar a trobar-nos en les festes majors o, per exemple, amb activitats culturals com és el Mussart. Com ho heu viscut? Doncs la veritat és que nosaltres en l'àmbit cultural ens vam intentar adaptar al màxim i no hem renunciat a fer pràcticament res. Hem modificat fins i tot els aplecs de sardanes que fèiem a la Mussara, que els vam reconvertir en concerts de la cobla, però el Mussart no s'ha deixat de fer, tot i que es va adaptar. Les festes majors en cap dels anys s'han hagut de suspendre. Això també suposo que pel calendari tal com ens coincidia a nosaltres va fer que les poguéssim fer i vam apostar per seguir-les fent, i hem tingut doncs, multitud d'actes culturals. Jo crec que més la Diputació l'any de la pandèmia, el 2020, va treure línies per fomentar les activitats culturals, i des de l'Ajuntament nosaltres hi vam apostar des del minut zero, vam aconseguir una subvenció de 32.000 euros, que pel municipi de Vilaplana per activitats culturals és molt important, i ens va permetre fins i tot crear un festival de música amb actuacions musicals que ens va permetre portar doncs, artistes de primer nivell i que hi hem seguit apostant. I hi hagués o no hi hagués pandèmia, hem intentat seguir fent activitats culturals i crec que estem molt contents de totes les activitats culturals que s'han pogut fer al llarg d'aquests darrers mesos. I quan parlem de poblacions petites, sens dubte Vilaplana és una d'elles, potser no la més petita, però ja entra dintre d'aquest rang. I justament, a més, coneixíem fa poc que la Generalitat posava en marxa un nou òrgan, el Consell Català de Municipis Rurals, que substitueix el Consell Català de Petits Municipis com una entitat així de representació, no?, d'aquestes poblacions de menys de 2.000 habitants. Un òrgan, a més, que vostè hi forma part. Quina serà la funció d'aquest òrgan? Per a què servirà per a aquests municipis? I quina serà també la seva funció dintre d'aquest òrgan? És un òrgan que ja existia, que, com deies, tenia abans una nomenclatura que es deia municipis petits, i a vegades els municipis de pocs habitants no vol dir que siguin petits, com diem Vilaplana, per exemple, té 25 quilòmetres quadrats, però hi ha municipis d'aquestes característiques que tenen una extensió de terme molt més gran, i per tant el que s'ha fet és recollir aquest canvi de nom que potser no tothom s'hi acabava de sentir del tot còmode i s'ha reactivat, perquè, com deia, des del 2003 no hi havia activitat des de la seva creació, i el que s'ha fet és això, donar-li el nom de Consell Català de Municipis Rurals, i per mi és un orgull poder-ne formar part. Jo formo part també de l'executiva de la Federació de Municipis de Catalunya. En aquesta associació el que hem fet és tot el tema de la temàtica rural. Jo he assistit en representació de la federació, hem participat en el que és la redacció de l'agenda rural, estem treballant ara mateix també en el grup de treball de l'Estatut del Municipi Rural, i el que pretén un òrgan que posa en marxa el govern aquesta setmana mateixa que es constituïa és donar o per part del govern el que pretén és que els municipis rurals tinguin veu pròpia, que puguin donar la seva opinió respecte a tota l'activitat que es fa des del govern i que puguem dir la nostra, perquè és evident que el govern governa per tots els municipis, tant de
2 milions d'habitants, o com el municipi de Tarragona, com el municipi de Reus i com el municipi de Vilaplana, i que són municipis molt diferents, que tenen identitats i característiques molt diferents, i és evident que no podem exigir el mateix en un municipi com Reus o un municipi com Vilaplana. I per tant s'ha de tenir en compte, a l'hora de legislar, de fer lleis, s'ha de tenir en compte les singularitats que tenen els municipis rurals, que Vilaplana té un administratiu i un secretari, i el que no podem fer és haver de fer les mateixes funcions que fa el secretari de l'Ajuntament de Reus o el secretari de l'Ajuntament de Tarragona o Barcelona. No donem l'abast, i per tant tot això s'ha de tenir en compte a l'hora de legislar, i s'ha de tenir en compte perquè no ens poden ofegar a nivell burocràtic amb mesures i a l'hora de per un fet tan fàcil com és demanar una subvenció, no pots exigir que et presenti en un municipi petit, no pots exigir un llistat de coses que és inassumible, que ja et fa que no puguis concórrer amb qualsevol subvenció o qualsevol línia d'ajuts. Hi ha coses que s'han de tenir en compte, que s'ha de veure des de la realitat que vivim els municipis petits, i que, per tant, això és el que pretén una mica aquest òrgan, doncs orientar una mica amb el sí de les polítiques que dugui a terme el govern, com també ja s'ha fet des de l'agenda rural, amb un conjunt de mesures que el govern ha de tenir en compte pels municipis rurals. És a dir, que tant les conclusions que puguin arribar en aquest Consell, que recull tota una àmplia agrupació de municipis rurals, ha d'arribar sobretot al govern, però també suposo que al Parlament de Catalunya, per aquesta funció de legislar. Sí, de fet, com deia, s'està treballant, estem treballant en els últims mesos, perquè l'objectiu és, abans del mes de maig, poder tenir aquest esborrany o aquest text ja que entri al Parlament de l'Estatut dels Municipis Rurals, i que blindi una mica les característiques i les reivindicacions que des del món rural, des dels municipis aquests de menys habitants, tenim, i que no només són en la línia d'ajuts, que també són en la línia, doncs, com deia, del tema de secretaris interventors, la problemàtica que tenim des dels ajuntaments amb que no hi ha secretaris interventors i que són peces claus en el desenvolupament de les funcions d'un ajuntament. I així en totes les línies que ens afecten des dels ajuntaments. I suposo que, a més, gràcies a formar part d'aquest Consell has pogut parlar amb molts alcaldes del territori, també com a alcalde de Vilaplana hauràs tingut contacte amb alcaldes de la nostra comarca del Baix Camp. Parlaves ara també d'aquesta problemàtica a nivell burocràtic, anem a dir, però quines serien així les problemàtiques que detectes que pateixen els municipis rurals, municipis petits, doncs, com deia, de menys de 2.000 habitants en el territori? Quines serien les problemàtiques principals en conjunt? Una problemàtica principal és el tema de finançament. Els ajuntaments, i no és només exclusiu dels municipis petits, però els municipis petits encara ho patim més, municipis de pocs habitants, el tema del finançament és vital. Com deia, les despeses s'han incrementat en tots els sentits, electricitat, subministraments, i els ajuntaments, els municipis, tenim cada cop, s'ha frenat el nivell d'ingressos, hi va haver una sentència al Tribunal Constitucional que va posar en entredit el tema de les plusvàlues, i que era una font d'ingressos també dels ajuntaments, aquesta ha caigut, i el que hem fet és anar demanant a les administracions, tant a la Diputació com a la Generalitat, com fins i tot al Govern de l'Estat, que a vegades el deixem de banda perquè tenim potser més a prop la Generalitat o les Diputacions, també han de ser conscients, i de fet el que comentàvem dels secretaris interventors són figures que treballen, pràcticament són figures estatals, i que per tant ens han d'ajudar els ajuntaments a finançar totes aquestes despeses. I no només en el finançament, hi ha el que comentàvem de tema de burocràtic, d'administratius, de secretaris, hi ha altres temes com les escoles, escoles rurals. S'ha posat en marxa l'I2 gratuït aquest any, s'ha d'optar, i de fet és la intenció del govern, de també anar cap a l'I1, a l'educació infantil d'un any, també cap a la gratuïtat, i això ha de revertir en que els ajuntaments no els hi suposi un cost. També en temes de salut s'ha de garantir la presència de metges als consultoris locals. Els consultoris locals són molt importants en els municipis petits. No pot ser que la gent de Vilaplana s'hagi de desplaçar sí o sí a les Borges i que no tinguem servei de metge als consultoris locals. I així en tots els àmbits en el que actua la Generalitat i que té competències, en el transport. Hi ha municipis que potser amb línies regulars d'autobusos, o si no, amb transport a demanda,
s'han de trobar solucions per tal de que no sigui diferent viure a Vilaplana que a Reus, que tothom puguem accedir als mateixos serveis públics, visquem on visquem. Uh-huh. I ja ara, tornant sobretot a centrar la nostra mirada en Vilaplana i centrant-nos en la pròxima legislatura que ha de començar l'any vinent, el pròxim equip de govern, el lideri qui el lideri, quins són els deures i reptes pendents per a aquella pròxima legislatura de 2023-2027? Com dèiem, és inevitable pensar en el tema de la transició energètica. Hem de fer un pas endavant, ja sigui amb el que s'està treballant d'una comunitat energètica, amb la sostenibilitat a nivell d'emissions. Hem de treballar en aquest sentit perquè els edificis municipals, tot i que ja hem fet una feina important per fer-los més eficients, reduir consums. També hi ha una necessitat que a vegades des del carrer no ho veus tan mal, no ho veus o no s'aprecia, però tot el tema d'acabar de... Per exemple, tenim el carrer Major, que aquest any, aquest mandat, n'hem fet un tram, però falta acabar d'arreglar, sobretot pel que fa no a nivell de paviment, sinó el que hi ha sota el carrer, que són tots els serveis, canonades d'aigua, clavegueram, que des de fora no es veuen, però que sabem que al carrer Major hi ha un tram que encara està molt malament i que, per tant, s'ha d'afrontar acabar el tram aquest del carrer Major. Hi ha altres projectes doncs, que potser s'ha d'afrontar també a nivell també amb el tema de transició energètica. El casal Vilaplanenc, hi ha un edifici que potser li convé una renovació, potser caldria canviar la teulada i llavors amb el canvi de la teulada ens permetria, perquè és una teulada de fibrociment, doncs instal·lar plaques solars a la teulada de l'edifici. I jo crec que aquests serien els principals reptes. El tema de l'aigua és evident que s'haurà de veure quina solució és la més adequada, i jo crec que aquests són els temes principals que hi ha avui en dia. Doncs amb tots aquests reptes que resumeix i que recollim del territori de Vilaplana, del municipi de Vilaplana, i que alguns d'ells segurament són una mica compartits amb altres municipis del Baix Camp, d'aquesta manera acabem l'entrevista. I Josep Bigorra, moltíssimes gràcies per haver vingut aquí un dia més a Radio Ciutat a atendre els nostres micròfons. Gràcies a vosaltres per estar sempre al peu del canó i anant fent aquestes entrevistes que són necessàries per donar a conèixer les reivindicacions, les mancances i tot allò que anem fent des dels municipis del Camp de Tarragona.